S'obre un espai nou per a Can Basté, on només hi havia el fals sostre de la sala d'actes. Ara hi haurà un magatzem i una extensió de la sala golfes per a exposicions. És part de les reformes que s'estan fent a la masia, amb la instal·lació de sistemes de seguretat i climatització. Aquesta masia es va rehabilitar fa 20 anys, la normativa de clima, perquè han d'haver-hi aportacions d'aire i extraccions d'aire no la tenia, i a més tot un tema d'evacuació i de risc d'incendi tampoc la complia normativa. Es tracta de buscar això, que sigui un edifici segur i que sigui confortable. Aquests dies s'han de col·locar sortides d'emergència noves i les escales que comuniquen la sala d'actes amb el carrer. Els gestors de Can Basté, Turó Acció Sociocultural, estan satisfets amb aquesta segona fase d'obres. No tant amb la primera, que fa mesos que va en retard. La primera fase és la que no es va acabar del tot i encara arrosseguen moltes coses que s'han d'acabar d'arreglar i de polir, com que a vegades l'aire condicionat fa molt de soroll, portes que no s'han acabat d'arreglar, detalls. Ara per ara confien que es compleixin els terminis i que, per tant, els tallers comencin a l'octubre amb normalitat i sense molèsties pels usuaris. Les pistes d'atletisme de Can Dragó renoven el tartan amb un sistema nou a base de diverses capes de cimentació. No són rotllos prefabricats, sinó que es van posant les capes del material com si estiguessis asfaltant. Doncs és una aposta, és una novetat i és la tendència última en construcció d'aquest tipus de pistes. Esperem que per la comoditat, les marques que es puguin fer, doncs tot sigui una cosa bona. Amb aquest sistema esperen obtenir millors resultats que amb el tartan anterior, que després de 10 anys d'ús intensiu pels dos clubs d'atletisme i diverses escoles estava molt deteriorat. L'Ajuntament, a través de l'Institut Barcelona Esports, ha invertit un pressupost de 600.000 euros a la nova pista. Les obres van començar a principis d'agost i l'empresa gestora de Can Dragó, Eurofitness, confia que les pistes estiguin enllestides per al 12 d'octubre, dia en què celebren la quarta cursa Eurofitness. Les obres de reurbanització del carrer d'Alella continuen a bon ritme entre els carrers d'Arnau d'Oms i d'Esfar. S'amplien les voreres per donar prioritat als vianants i es renova la xarxa de clavegueram. També se substitueixen les bombetes dels fanals per llums de tecnologia LED i se soterren les línies elèctriques aèries. I com és habitual en les reurbanitzacions, s'hi col·locarà nou mobiliari urbà i nou arbrat a la zona afectada. Mentre duren les obres, la zona està tallada al trànsit, encara que es permet l'accés de vehicles d'emergències i dels usuaris dels aparcaments. La previsió és que es renovi tot el carrer fins al gener de 2017.